Et filmo des de lluny i així no es veu. No veig aquesta sona normal. Està bruta, s'està fent una merda aquesta bomba. Però, oh, eh? Pobre la presó, i sempre això ha cardat. O no? Ara, sí, què fas ara? No diguis pas un tas, això. Si està tot el rato que està això per d'això, bufa. Foli, foli. Ja, ja, ja.